Els nens i nenes de primària de l'escola Cor de Maria d'Olot celebren cada any una cantada de cançons nadalenques. La cantada és un acte emotiu i entranyable que ha esdevingut una cita coneguda i esperada, no només pels familiars dels nens i nenes sinó pel públic en general. Enguany l'acte es basa en cançons catalanes i d'altres països cantades en cor pels diferents cursos de primària. Podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.